Bé, diria que, clar, comença el curs, és molt important a nivell institucional disposar d'aquests instruments que són molt importants, tant les ordenances, els impostos, tributs, preus públics, com el pressupost aprovats. Això ens permet posar en marxa els recursos disponibles, per això és tan important i sempre des del nostre àmbit hem plantejat que tant des del govern com l'oposició i en totes les institucions és estratègic poder disposar d'aquests elements. D'aquesta manera, nosaltres les nostres referències són en tot el diàleg i acord, el programa electoral, i després una mica també els missatges que vam donar amb motiu de la meva investidura com a nou alcalde, que va ser d'obrir totes les portes amb tots els grups municipals, com deia, en funció del programa electoral, i en funció d'això els grups municipals van decidint com plantegen l'oposició en aquest cas, i hem arribat a acords amb tots els grups municipals durant aquests mesos, aquest any i mig, però és veritat que en el darrer capítol del pressupost es va aprovar sobretot amb aquest treball que es va anar allargant durant setmanes amb els comuns i amb la CUP. Hi ha hagut treball amb tots els grups municipals. De fet, el punt anterior va ser l'aprovació definitiva de les ordenances que es va aprovar amb Junts, en aquest cas. De manera que seguim treballant amb portes obertes amb tots els grups i una mica com sobretot van dir des del primer minut amb el programa electoral i sobretot posant per davant els interessos municipals. Jo no descartaria res, és a dir, nosaltres, en funció del que hem dit i del que estem plantejant des del primer minut i també en campanya, les portes estan obertes i la governabilitat s'haurà de veure. Nosaltres, seguint aquesta línia, el que fins ara hem pogut aprovar tots els temes bé, dialogant i acordant, i en aquest cas, pel que fa al pressupost, hi havia dos camins. Un era un pressupost coherent amb l'anterior i que s'havia treballat durant moltes setmanes, perquè treballar un pressupost i unes ordenances no es pot improvisar, de manera que un camí era portar-lo al ple, de manera i fins al final, i l'altre era retirar-lo i preparar un altre pressupost que amb altres propostes i, de fet, començar de zero. I vam estar valorant com a equip de govern la necessitat i la importància d'aprovar el pressupost el més aviat possible. Això sempre ho havia defensat. Per això, els anys que vaig estar a l'oposició, afavoria tots els pressupostos, perquè era un posicionament útil per la institució i útil també per les polítiques que s'han de fer, no? De manera que per això ho vam portar fins al final i es va aprovar amb el recolzament dels grups amb els que vam estar treballant intensament durant setmanes. En aquests àmbits que no depenen tant de nosaltres, que són tres, la sanitat, l'educació i el transport públic, sempre hem de defensar els serveis que ens mereixem, i el tema del transport encara hi ha temes estructurals que ja hi eren abans de les obres del corredor mediterrani, però ara, amb aquesta coincidència amb les obres, el sistema ha col·lapsat i això fa que aquesta demanda el bus no la pot absorbir i el que hem d'insistir és que recuperi la normalitat, que doni seguretat als usuaris que fan servir el tren, tant per anar als grans centres de formació, ja sigui l'Autònoma, Barcelona Ciutat, Tarragona, i en totes les connexions que hi hagi aquesta millora. Des d'Adif i des de l'operador Renfe, el que ens està dient és que hem de poder veure i aconseguir un transport directe a Barcelona, a l'Autònoma, cap a alguns trens que ara descansen a l'Arboç puguin descansar a Vilafranca, i de manera que es recuperi aquesta normalitat i aquests serveis. Nosaltres estem insistint de manera continuada en anar en aquest camí i també plantegem i som proactius amb altres propostes, com és les parades de regionals, que alguns trens de regionals que venen de Reus i Tarragona, que tots van per la costa, de fet aquest Nadal, per una incidència al litoral, tots passaven per Vilafranca, que alguns puguin tenir parada a Vilafranca, que això incentivaria aquesta parada de regionals que demanem de fa molts anys i que està planificada de fa molts anys, i
i que de fet és un dels temes que vaig treballar com a alcalde amb equip tècnic com el Jordi Julià, que ara mateix forma part de l'equip del Manel Nadal a la Generalitat, de manera que cal explicar poc, no?, d'aquesta proposta, com li vaig exposar el dia que vaig tenir la recepció institucional amb el president Illa. I després també el corredor, el transversal de mercaderies, que també donaria una alternativa que té sentit i que sobretot assegura que les mercaderies no entrin a ocupar espais que són del transport de viatgers. El govern de Catalunya i els grups parlamentaris anem a la una. De fet, es va aprovar amb el debat general, de política general, i després en comissions territorials, que sí que va haver propostes que no eren exactament la que derivava de la declaració de Vilafranca, on hi havia unanimitat, però sí que en el fons de la qüestió tots els grups parlamentaris van a la una. Doncs jo crec que aquí hi ha consens. El que s'ha de treballar és per aconseguir la inversió en els temes nous i sobretot pel que fa a les obres i els serveis actuals, aconseguir aquesta millora a curt termini. Mira, Vilafranca ara mateix està definint projectes que seran determinants pels propers anys. Veiem una gran locomotora que és el nou Vinceum, que hem posat en marxa, un museu ja d'interès nacional. Aquest Museu de les Cultures del Vi de Catalunya ens ofereix moltes oportunitats i és aquesta locomotora que porta molts vagons, que diem, no?, que seguint aquest símil tenim la nova biblioteca, tenim polítiques d'habitatge, seguim un pla de rehabilitació integral per posar al dia els espais públics, les places i carrers, i després aquests vagons perquè no es desenganxin, perquè ningú es quedi enrere, una oferta molt potent de serveis a les persones en l'àmbit de cultura, en l'àmbit de l'ocupació, de la promoció econòmica, del comerç. I aquests són tots aquests projectes que seran determinants pel futur de Vilafranca. Sí, a la vegueria Penedès tot el que és la cultura del vi en tots els seus aspectes és de mitjana un 15% del PIB. És molt important. A Vilafranca, a l'Alt Penedès, una mica més, per sobre. És important de tenir projectes que posen en valor aquesta realitat i per això tot el que estem fent al carrer Comerç, tot el que va ser el projecte del viver de selleristes, el nou Vinceum, les petjades del vi, que és la ruta urbana del vi, que també surt del Vinceum, i un programa molt potent que deriva del propi Vinceum, com el Festival de Cinema Most, com moltes coses que es fan durant tot l'any, com el Bijàs, etc. És a dir, nosaltres pensem que hem d'aconseguir que la cultura del vi porti a Vilafranca a ser una capital que sigui un referent a Europa d'aquest tema, de manera que ens porti visitants, que això vol dir reforçar la capitalitat comercial, turística, cultural. És una gran oportunitat i alhora també reivindicar les millores que ha de tenir el sector. Hem de pensar que tot això és possible perquè hi ha una pagesia, perquè ha d'haver-hi un preu just del raïm, i això és un tema que sempre insistim en totes les reunions que tenim amb la conselleria, amb l'INCAVI, amb els ministeris. És un tema estructural que la pagesia ha de tenir un preu just perquè amb la pagesia és quan comença tot. És a dir, sense ells no tindríem tot el que tenim i que és la nostra identitat, singularitat, i de manera que hem de seguir treballant amb aquesta línia i afegiria tot l'impacte del canvi climàtic, com comentaves. La vinya és molt sensible al canvi climàtic i això també, tot el que està passant al món, es pot interpretar amb el que està passant a la vinya i tot el que, com està afectant a determinades varietats, i per això insistim que des de Vilafranca podem fer front als reptes globals amb aquesta realitat. Vilafranca encara és una ciutat amb molta diversificació, o sigui, de fet té un PIB per habitant superior a les ciutats més de la costa, i això és perquè té una forta presència encara de la indústria, una indústria vinculada al sector químic i al sector de l'automòbil, als components de l'automòbil. Aquesta diversificació l'hem de mantenir. L'hem de mantenir i per mantenir aquesta oferta hem de ser actius en la política de sòl industrial, que tenim sòl finalista preparat per ampliar aquestes activitats econòmiques, com la que es va produir l'any passat a Mazconobel, una empresa del sector químic, en l'agroalimentària importantíssima,
I després també tota l'oferta formativa. Aquí hem de tenir una oferta formativa molt completa, doncs, que ha d'incloure tots els segments de la formació ocupacional, el segment de la certificació, els cicles de grau mig, de grau superior, la universitària. És a dir, aquest conjunt és el que ens pot facilitar doncs, que tinguem una economia diversificada. Sí, el PUOS ha estat una bona notícia. De fet, Vilafranca és la ciutat que més creix a tota l'Alt Penedès amb aquesta aportació. És una aportació que ens permet un projecte sobrevingut, sobretot sobrevingut perquè el sector, en aquest cas parlo de la comissaria, de la policia local, que estem de lloguer en un espai on la propietat ja vol posar en marxa un nou projecte amb el seu planejament aprovat, de manera que el trasllat de la comissaria passa per fer-ne una de nova i estem ja preparant, després de l'adquisició de l'antiga caserna de la Guàrdia Civil, el seu enderroc, i la idea que portem és utilitzar el PUOSC per avançar en la nova comissaria. Hem de parlar amb la conselleria, tots els serveis territorials d'interior també es podrien incorporar allà, i en un espai modern, una comissaria del segle XXI, doncs, que ens ajudi a tenir uns espais actualitzats, i volem treballar el projecte de la mà també del col·lectiu, dels professionals, de les diferents administracions. La seguretat l'hem donat sempre un enfoc d'intentar aquesta tranquil·litat que ens agrada a tots els barris de Vilafranca, i per això ara fa poc hem tret una nova oferta pública d'agents. Després també tenim en paral·lel, hem posat en marxa els Serenos i tota la feina preventiva que fem. Jo crec que la seguretat ha d'estar sempre a l'agenda, perquè hem d'assegurar aquesta tranquil·litat a tots els barris, i això passa per incrementar els equips professionals, els materials i d'altres serveis, com també els agents cívics, que ens ajuden a avançar-nos, i tot això també s'ha de fer de la mà dels altres cossos de seguretat, com Mossos, que són els que tenen la competència pròpia de seguretat, i això ho estem aconseguint. Crec que alguna de les dades que estem veient ens fa pensar que estem tenint bons resultats amb aquesta feina.